Carèlia, poble de Salmi, església de Nicolau. Església gran i molt espaiosa. Grans volums interiors de l'edifici. Però aquí no hi ha sistemes de calefacció. En general, no es fan estufes durant la construcció. A la cantonada es troba una estructura estranya. A la paret de maó hi ha tallat un canal ample. Aquí es va col·locar una estufa metàl·lica. Es van trencar maons de la paret. Es va fer un forat a la part superior per deixar escapar el fum. El forat de fum és clarament visible des de l'exterior. Òbviament, aquest mètode de calefacció no va ser pensat per l'arquitecte. Es pot veure que es van trencar maons per fer una xemeneia. Però no hi ha sutge negre ni sutge als maons. Segurament aquí s'hi va inserir una canonada de llauna. Per què es van eliminar els maons aquí? Hem fet un nínxol horitzontal. Sí, ho entenc. Aquí hi havia un intercanviador de calor per escalfar l'amplia església. Requereix un radiador gran. Aquí es va instal·lar un intercanviador de calor metàl·lic. Es va buidar un nínxol horitzontal a la paret per al radiador. Quina feinada tan estúpida han fet. Quants maons es van trencar? Van arruïnar un mur de qualitat. Van trencar un forat cap a fora, en un lloc equivocat per a la xemeneia. Aquí es troben diverses cantonades del sostre. És difícil fer un sostre fiable en un lloc així. Per tant, vaig haver de passar la canonada horitzontalment per l'àtic i aixecar-lo en un lloc on el sostre té una vessant. La gent està aixecant un gran edifici públic en una zona de clima fred, però no estan planejant sistemes de calefacció. Ni l'arquitecte, ni els clients, ni els constructors, ni els residents locals, ningú va endevinar que l'edifici s'havia d'escalfar a l'hivern. Van fer un campanar alt. Van construir una gran cúpula, però es van oblidar dels fogons i del sistema de calefacció. Després de la construcció de l'edifici, se'n van adonar i van començar a trencar els murs per fer un forn de calefacció. Això és possible a les fredes terres del nord? On cal escalfar l'habitació durant 6 mesos? Bé, és clar que no. Aleshores, quina és la raó de la manca de calefacció planificada? Quan es va construir aquesta església, no eren necessaris fogons, perquè feia calor. Hi havia un clima diferent, més suau, sense el fred i dur hivern. Una església sense calefacció prevista i una xemeneia que després es va trencar. Aquesta és una excel·lent evidència del canvi climàtic en el passat recent.